és un pel de botxí, eh, que sí? Un Nadal molt feliç i els amos.
un pressupost sense l'estrella. Sí. Molt bé, molt bé.
Yoshi. Gere, vostè està buscant, perquè amb les presses heu marxat amb el seu remei de 18 i d'aquí a Jerusalem hi ha una llarga caminada. I no voldria que hi hagués sense masses provisions. Gràcies, mestressa. Me l'heu pas de donar. Ja saps que us vull tot el cop? Us estimo de debò com si fossin fills meus. I encara que de tant en tant em feu enfadar, tant tu com aquest gandolàs d'en Benjamí. Però tu el tenim, en Benjamí? És aquí, està dormint. Encara dorm? Encara. I no l'heu despertat? Ara vaig a fer-ho. No, no us he fet. L'aigua de la font de casa sí que li apaga. Sí. Dona, jo sí que no la gano mané. No, ja, ja. Un paper ple! Apa meu! No vas anar a esperar. No veieu que jo ja... No, ja en té ben bé prou. Amb tot el que ha begut, deu tenir el fet de fer remullat. Deu estar moll com una sopa. Sopa! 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 Jo vull una sopa! Ara us ha despertat! Fins ara dormies, gandolàs! Home, mestressa!